Els docents, mestres i professorat saben com dignificar i dotar de qualitat l'escola valenciana, d'igual manera que els metges coneixen la forma i manera de millorar la sanitat i els jutges progressistes la judicatura. Els investigadors i investigadores, el món de la recerca i els treballadors del metro i de l'autobús, la millora del servei del transport. Cada professió coneix de primera mà com avançar dins del seu camp, però els que sembla que ho desconeixen són les persones que administren la cosa pública, que no acaben d'entendre que el denominador comú és la inversió. Vivim el quart dia de vaga indefinida de mestres i professors i tothom sap que millorar l'escola pública està el camí de la inversió, està en el camí de la inversió en personal i en dotacions. Doncs això, deixem-nos d'històries.